The child. The bell. The sky. Je me souviens. The blood. The rock. The snow. The fish. Vinga, estem amb Ramon Barlam, que és part important del projecte Espurna, i nosaltres, un entre tants, volíem agrair-li que hagi vingut ací a explicar-nos una mica la seva experiència com a mestre, i volíem preguntar-te algunes qüestions que ens interessen, com per exemple si en la teua trajectòria de mestre des d'infantil fins als més grans, fins al pràcticum que vas ser professor a la UOC, si veus que les TIC t'han ajudat d'alguna manera a millorar aquesta feina o com... Bé, primer de tot saludar-vos. Jo crec que sí, que les TIC tenen una gran projecció a qualsevol de les etapes educatives, tant des de l'educació infantil fins a la universitat, que bàsicament sempre s'ha enfocat les TIC cap a les edats més grans, potser secundària, universitat, i hem oblidat les primeres etapes. I llavors doncs, hi ha moltes ofertes, hi ha moltes possibilitats de treball on les TIC poden fer grans aportacions en el camp educatiu, a molts nivells. Llavors potser sí que és cert que aquesta visió que he tingut, afortunadament, de poder exercir la meva feina des d'educació infantil de 3 anys fins a la universitat, doncs m'ha donat una mica un ventall molt ampli que m'ha permès descobrir a cada etapa quina és l'ajuda que poden aportar aquestes tecnologies a cada etapa concreta. I en l'aspecte del sistema escolar, com està organitzat, creus que les TIC ens poden aportar alguna mena d'altra via per a fer les coses millor o sense una mica les limitacions del sistema, o veus una mica massa utòpica aquesta? Bé, abans hem estat parlant i dèiem que hi ha uns condicionants molt importants en quant a infraestructures, però també en quant a plantejament del sistema educatiu. Aleshores, sempre hi ha coses que es poden millorar, sempre les TIC ajuden a fer aquest canvi, però aquí hi ha un problema també d'actitud, és a dir, un problema d'actitud nostra, que si va acompanyada d'un ben fer de l'administració i va acompanyada de que hi hagi una zona de desenvolupament proper de cara a la bona aplicació de les TIC més reeixida, potser ens anirà bé, no? Però bàsicament és el que t'acabo de comentar, és un tema d'actitud. És a dir, el fer bé o no fer bé la teva feina és un tema d'actitud, d'il·lusió, de ganes de fer les coses ben fetes i sobretot de treballar en xarxa com esteu fent vosaltres. I volíem preguntar-te també que ens explicares una mica el projecte Sputnik, en què consisteix i com el veus tu en un futur immediat i en un futur més llunyà, potser, o fer una mica de bola de l'endeví, a veure. A veure, Sputnik és una iniciativa que forma part d'un tot més global que és Espurna. Espurna és un projecte que costa molt de definir. Podem parlar que és una xarxa, que és una font de recursos, que és, com diu el Jordi Dell, que és un sentiment, no? Aleshores, Sputnik seria la part d'I+D, d'R+D, per de recerca i desenvolupament d'aquesta gran xarxa que és Espurna, que actualment té 10.000 usuaris, i cap on va
el món aquest? Doncs bé, Sputnik és un entorn virtual d'aprenentatge en 3 dimensions i aquests tipus d'entorns estan molt a les beceroles, és a dir, que estan emergint ara i cap on ens portaran? Doncs m'agradaria tenir la resposta, però sí que en bona part ens portaran cap allà on la gent que formem part d'aquesta xarxa volem que vagin. Perquè una cosa és el recurs, que és un entorn OpenSim o un entorn Aurora, un entorn del tipus que sigui, però darrere d'això hi ha les persones que són les que entren a dintre en forma d'avatars, que tenen unes relacions i aquestes relacions doncs, tenen noms i cognoms, tenen cares i ulls i tenen una orientació que és la que li dona, diguéssim, la filosofia conjunta, l'orientació que li vulguem donar. Molt bé, gràcies. Gràcies, Ramon. A vosaltres.